si existeixen els llapis de tota la vida? Per què utilitza un portamines? Benvinguts a Racons Abacus, una secció on parlarem de materials i com utilitzar-los. Avui parlem de llapis de mina. A simple vista semblen el mateix, però en segons quines situacions el llapis de mina és molt més versàtil. El llapis de fusta s'afila, es gasta i quan s'acaba, s'acaba. En canvi, un llapis de mina no s'ha d'afilar, sempre manté la mateixa punta i pots canviar la mina segons el que necessitis. Això el fa especialment pràctic per estudiar o treballar durant molta estona perquè és constant, net i no et fa perdre el temps. I per dibuixar et dona control. Control del gruix, del to i de la pressió. I aquí és on entren dos conceptes importants, el gruix de la mina i la seva duresa. El gruix indica com de fina o gruixuda és una línia. Per exemple, una mina de 0,3 és molt fina. Ideal per a detalls petits i dibuix molt precís, però no està pensada per apretar fort. El 0,5 és més equilibrat I és el millor per començar perquè serveix tant per escriure com per dibuixar. i el 0,7 és més gruixut i resistent. A partir del 0,9 ja busquem un traç més expressiu, molt útil per a esbossos i ombres ràpides. I hi ha una cosa que molta gent no sap, que és que amb aquests que són més gruixuts, si treus aquesta part d'aquí darrere, tens alhora una goma i una maquineta. L'altra variable important és la duresa de la mina, que determina com de clara o fosca serà la línia. Amb el vídeo dels llapis ja vam explicar una mica com funcionava el tema de les dureses. Doncs amb els llapis de mina passa el mateix. Aquesta d'aquí és una novetat de Tombow. I et preguntaràs, què té d'especial aquest? Doncs que, sacsejant, surt la punta. I ja saps, si tens qualsevol dubte, sempre pots consultar el personal de papereria.